Bona tarda, gràcies, Pere. La veritat és que és llàstima que no hi hagués la Maria, bé, ella volia venir, de fet vam tenir l'oportunitat de seure la setmana passada i ella em va explicar algunes interioritats de la implementació del pla, que és el que explicaré perquè no entraré en cap detall científic. Algunes coses les sabia perquè el doctor Rodés a vegades em trucava per fer una pregunta i havíem parlat per telèfon de com anaven les coses, però el cert és que ella em va donar algunes dades que jo no coneixia. Una de les més importants és que la feina que es va fer en un temps de molt curt, perquè lògicament el Ministeri, amb la diapositiva que ha ensenyat el Miquel, on es veia que la gent realment estava enfadada, els pacients amb raó doncs volien una solució a aquest problema, tenia pressa per raons mèdiques i suposo que polítiques també per implementar aquest pla. I de fet, el primer contacte va ser el gener del 2015 i la primera reunió ja va ser els 15 dies, on hi havien de portar un borrador. Per tant, l'equip que va treballar amb aquest pla era un equip de gent competent i que van fer la feina molt ben feta, recolzant-se, evidentment, com s'ha dit, amb la societat espanyola, perquè el document es va consensuar, però realment la feina es va fer molt ràpida. Es van incorporar opinions experts internacionals, és a dir, de fet, va haver gent que va viatjar a França, que és un país on podés havia implementat el pla una mica anterior a Espanya, i fixeu-vos que el 26 de febrer ja es va presentar el pla. Per tant, en poc més d'un mes els membres d'aquest comitè van tenir que fer una feina molt, molt important, no? I el document definitiu es va presentar el maig del 2015. Per tant, es va fer una feina molt ben feta, penso jo. Aquí hi ha una fotografia dels membres del pla. Hi ha gent que coneixeu, en Javier Crespo, l'Agustín Albillos, a part de la doctora Buti, en Joan Rodés, etc. Però el que volia dir aquí és que el pla no és només un document senzill d'implementació d'un tractament, sinó que es va fer, com en Miquel Bruguera ja ha dit, amb unes fases on realment es definia la magnitud del problema, on es definien quines eren les bases científiques per donar aquest tractament i en quines condicions s'havia de donar, quina era la línia de treball que s'havia d'aplicar perquè això fos efectiu, és a dir, qui va donar el tractament, quins hospitals, quins metges, es va arribar al detall de dir quins hospitals podien o no podien donar el tractament, perquè en aquells moments on els fàrmacs no eren tan senzills com els que tenim ara, era important saber si qualsevol hospital podia disposar d'aquests medicaments i donar-los. Per tant, la feina que es va fer aquí en les línies estratègiques era una feina detallada, no va ser, el document és un document que està molt ben fet i que realment va requerir de moltes reunions i de consultes a altres llocs. Aquesta és la foto que ja heu presentat diverses vegades. Una de les fites més importants d'aquest pla, hi va haver moltes discussions, era aconseguir que qualsevol pacient amb una malaltia mínimament avançada es pogués beneficiar dels medicaments. I aquí va haver molta lluita amb el Ministeri, lògicament no volia fer grans despeses en aquell moment, i penso que la persona d'en Joan Rodés va ser fonamental per convèncer en la gent tècnica del Ministeri perquè realment aprovés un pla que fos impactant per a la població. I aquí fixeu-vos que és una cosa que sembla que estigui perduda en la lletra, però hi havia la voluntat de realment incloure els malalts en F2, és a dir, amb una fibrosi moderada, que va ser una lluita molt important perquè augmentava molt l'aspecte de tractament, aquesta foto. El Ministeri també tenia la intenció de continuar donant interferon combinat amb els IPs de primera generació, perquè això abaratia molt el cost d'aquest pla, i el doctor Rodés, que tenia la mà esquerra, tenia una bona esquerra, els deia en els tècnics del Ministeri que l'interferó era una cosa del passat. Aquesta és una foto que es va utilitzar molt al Congrés Europeu, això és l'enterrament de Víctor Hugo, i que una miqueta deia l'interferó és una molècula passada, no? Realment va ser complicat, perquè els primers esborranys volien introduir l'interferó com a part del pla, no? Després es va aconseguir una altra cosa, i és un compromís del Ministeri per en una fase posterior incloure els malalts amb poca malaltia lleu a dins el pla. I que això no s'acabés, que hi havia molta neguit, s'acabarà amb l'F2 i els altres ja no els podem tractar. Bé, no, es va dir que en una fase posterior, que s'ha complert, aquesta és la realitat, es poguessin incloure malalts amb poca fibrosi, no? Aquestes fotos que poso aquí, això és una pintura de Pablo Picasso, les feia servir en Joan Rodés quan presentava al Ministeri, és a dir, no les he posades jo aquí de decoració, sinó que les feia servir per convèncer o per pressionar subliminalment a la gent del Ministeri perquè realment s'inclogui, no? I aquí es va fer una cosa que és molt interessant, i és que malgrat es va decidir posposar el tractament dels malalts lleus en una segona fase,
ell va aconseguir, els experts van aconseguir, que els malalts amb risc de transmissió, com per exemple les dones que volien tenir descendència i podien transmetre la malaltia, els fills es volguessin tractar abans de l'embaràs, i els malalts amb risc de transmissió, malalts amb hàbit homosexual, per exemple, amb pràctiques de risc, poguessin tractar-se. De tal manera que alguns grups, fins i tot amb poca malaltia, es va aconseguir incloure's en la primera fase del pla. I penso que això és una fita important. Haig de dir que aquest pla estava fet, jo diria, fins i tot amb més base científica que el pla francès, i això si comparem els dos documents es pot mirar, Lògicament es van incloure poblacions especials, malalts amb llista d'espera de trasplantament o trasplantats, malalts amb cirrosi descompensada, malalts amb criolinèmia, i això doncs també va ser una fita important. El tema del preu se n'ha parlat, no? És evident que el preu era un preu tremendament alt per tractar aquest molt, grup molt important de pacients, i aquí penso que també aquí el Ministeri i la indústria van arribar a acords, jo penso que molt bons, en els quals es van establir uns trams de despesa que van fer que a mesura que es anaven incloent malalts tractats amb el pla, el preu s'anava reduint. Això s'ha anat complint, hi ha hagut alt i baixos perquè lògicament ningú es pensava que hi haurien tantes combinacions en tan pocs anys com el José ha ensenyat, però realment es va fer molt bé, de tal manera que la despesa per hepatitis C no ha crescut amb la implementació del tractament amb nous pacients, sinó que s'ha mantingut estable perquè s'han tractat més malalts amb millor preu amb el temps, no? I això també és una... Això, aquí jo diria que poder la indústria farmacèutica i el Ministeri van jugar un paper molt important en les negociacions. M'interessa molt aquesta diapositiva, aquesta taula, que és del 2015, per demostrar que malgrat alguns països van començar abans el tractament dels pacients, cap país com l'estat espanyol va aconseguir tractar tants pacients com aquí. I aquí, si us fixeu, això és del 2015, però podeu veure que el nombre de pacients tractats durant aquell primer any era de 38.000, i no hi ha cap país que ho superi. 19.000 a França, 23.000 a Alemanya, 30.000 a Itàlia i només 9.000 al Regne Unit. És a dir, que realment, i això continua amb el temps, la feina que es va fer aquí jo diria que és la millor feina que es va fer a Europa, i això penso que n'hem d'estar orgullosos perquè hi ha col·laborat tothom. I aquí teniu una miqueta el resum dels pacients que es tracten per comunitat autònoma, no sé els números a què corresponen en quina comunitat, però realment fixeu-vos que el nombre de pacients tractats per mes des del 2015 fins al 2017 es manté molt estable, amb algun baixón a l'estiu, perquè aquí aquest estiu del 2016 ja els malalts molt greus ja s'havien tractat, però fixeu-vos que és molt estable, i com el doctor Volguer ha ensenyat, només fins al juny del 17 s'havien tractat 81.000 pacients, ara ja són més de 120.000, 130.000, i realment el ritme de tractament ara és estable. Jo diria que va decreixent perquè hi ha molts pacients ja tractats. Que de fet, jo diria que una cosa que s'ha mencionat i és interessant és que l'impacte del tractament ja es comença a veure quan mirem la prevalença d'infecció activa, és a dir, aquest 1,2% de la sabela i de Crespo que el doctor Volguer ensenyava, aquest 0,5% d'aquest 0,5% de prevalència d'infecció activa reflexa ja malalts curats, és a dir, els malalts preguntats diuen ja estic curat. Per tant, l'impacte es veu avui en dia ja. I acabo, faré 5 minuts més de presentació perquè vull ensenyar unes dades de publicacions, però acabo amb un punt molt important, i això diria que és una marca de la casa del doctor Rodés, no? És a dir, no pot haver un pla nacional d'hepatitis, que és molt important, evidentment és el més important, sense que darrere hi hagi un esforç en recerca. I aquest va ser una altra fita del doctor Rodés, que no es diu massa, però ell va ser, jo diria, capdalt perquè l'Institut Carlos III guardés una quantitat important de diners per fer recerca clínica, bàsicament clínica, aprofitant la benentesa que es tractarien mils de pacients en el país. I per tant, en aquí ell va aconseguir uns diners, més d'un milió d'euros, perquè els diferents grups que tractessin les malalties, el hepatitis C en aquest cas, poguessin desenvolupar estudis clínics, que ara mostraré, que han donat uns fruits enormes. I aquí sí que penso que la seva presència, la seva personalitat va ser fonamental perquè això tirés endavant, a part de la part clínica. De fet, això és una mica d'exemple, no? Aquest és un estudi publicat al Gene Pathology, on s'analitza l'impacte del tractament oral amb genotipus 1, amb unes respostes que el José ja ha presentat que són espectaculars. Aquest és un estudi que analitza el tractament amb pacients infectats amb genotipus 3, que és un genotipus que en aquells moments era una mica més difícil de tractar, però fixeu-vos que són estudis en vida real que demostren una gran eficàcia. Són estudis on hi participen més de 35-40 centres espanyols, la qual cosa també ha afavorit una relació doncs, entre diferents centres que en alguns casos s'ha mantingut fins a l'actualitat.
Aquest és un altre exemple, perdó, de malalts tractats amb una combinació, que és la combinació de tres targets que el José ha presentat, amb un resultat també de 96% d'eficàcia. Fixeu-vos que hi ha 75 centres inclosos en aquest estudi, que són ja el tipus 1 i 4. Aquest és un estudi que inclou 960 malalts i que són malalts tots ells cirròtics, que és un estudi que també inclou 30 centres espanyols, amb una taxa de resposta en vida real del 92%. És a dir, que tota aquesta feina clínica que s'ha fet ha tingut uns rèdits a nivell científic molt important, que ha fet que realment aquest pla es conegués arreu d'Europa pels articles publicats. Aquí presento una dada que en José ha comentat, que són malalts especials, en aquest cas no són diàlisis, sinó que són trasplantats renals. També és un estudi col·laboratiu on inclouen bastants centres espanyols. És una població, els nefròlegs estaven preocupats pels seus pacients infectats pel virus T, i també es va aconseguir que a nivell espanyol es fes un estudi gros que va ser publicat recentment a Journal of Hepatology. I ja per acabar, algunes troballes, no? Es havia trobat que per exemple, com donem antivirals, hi ha una reactivació d'herpes, que això és una cosa que no es havia vist amb interferó. Va aparèixer la publicació referent a la possible increment de la incidència de càncer en gent que havia estat en remissió però que tenia un càncer de base, un càncer tractat. És un estudi que va ser molt citat i que encara és citat per la controvèrsia que ha generat. Aquest és un estudi de la Sabela i amb en Joan Carles, que van coordinar un estudi on es mirava la pressió portal als pacients tractats amb cirrosi. És un estudi important perquè d'alguna manera el que reflecteix és malalts compensats, quin efecte té, quin impacte té sobre la pressió portal i les complicacions derivades de la mateixa amb els malalts amb cirrosi hepàtica, i encara està continuant. Per tant, el que vull remarcar és que darrere tota la feina clínica hi ha una feina també de recerca que ha consolidat l'estat espanyol com una potència en quant a investigació en hepatitis C. I això és evident que és, bueno, és una conseqüència del lideratge del doctor Rodés, del seu prestigi científic que ha fet que això fos possible. La capacitat de convèncer, no va ser fàcil, com he repetit, el treballar amb aquests 3 anys en curs amb un grup de gent doncs, que lògicament també tenien les seves obligacions diàries. Això va fer que hi haguessin punts, a vegades doncs, un no podia anar a la reunió, un altre sí. Ell era capaç de suplir qualsevol d'ells en aquestes reunions. La il·lusió que ho va posar, i la il·lusió en consta, perquè me'n recordo que en la funeral vam parlar amb la Paula i ella em va dir doncs, que en ell li havia fet il·lusió, molta il·lusió personalment, haver estat el líder d'aquest pla estratègic i implementar-lo, i això me'n recordo molt com ho va dir. I finalment, doncs, com és habitual amb ell, doncs, haver escollit col·laboradors eficaços, que és una de les seves característiques. Moltes gràcies.